Bones. Vos explico un poc el que està passant. Nosaltres, com ja sabeu, Guillem, jo, fem feina per IB3 Ràdio. Estan supercontents, de veres. Problema, que quan hi ha un esdeveniment esportiu, com per exemple ha passat la setmana passada i aquesta setmana també passarà, no tenim programa. I tu diràs, bueno, no tens programa, no passa res, seguiràs cobrant el mateix. No, perquè si nosaltres no emetem el programa, tot i que el poguéssim haver gravat, no el cobram. Ja està que nosaltres fem directes i que per tant són 2 setmanes de vacances, entre cometes, però és que no és una decisió nostra, ve des de dalt. I estic molt content, torno a repetir, amb totes les persones que fan IB3, no? Que jo he firmat el contracte i en aquest joc hem vingut a jugar. Però clar, d'un mes que tenim 4 programes, és a dir, que sou són, anem a dir 4, que mos llevin 2 per esports, vol dir que cobram la meitat, que cobram 2. I els programes no se paguen tampoc superbé. Se paguen bé, jo no t'he dit que no, però tampoc se paguen tan bé, i si depenguessin només d'això, la veritat és que no podríem pagar res aquest mes. I no estan xerrant de que jugui el Mallorca contra el Barça o contra el Madrid. En el nostre cas, era la Eivissa, i ara aquesta setmana juga bàsquet de segona, un equip de bàsquet de segona. Bueno, ok, vale, però això vol dir que perquè juguin ells i IB3 ho hagi de retransmetre, jo no podré pagar segons que. Que jo ho he acceptat, que forma part del joc, que el contracte està allà, sí, que és just, però no tot són coses dolentes, també hi ha coses bones. He començat a penjar TikToks sense massa aspiracions i pareix que estan funcionant bé. La gent li agrada, li està donant molt de me gustes i tinc un parell de TikToks que tenen moltes reproduccions, moltíssimes. Mai m'havia vist tanta gent. Llavors, entre lo d'IB3 i lo del TikTok, us volia també xerrar d'una altra cosa. Ara estic obrint el meló de moltes coses, que potser no hauria de dir, però com en aquest canal tampoc és que el vegi moltíssima gent, entre tu i jo queda, ¿vale? I és que nosaltres presentam projectes IB3, IB3 Televisió, IB3 Ràdio, i ens van acceptar el programa de ràdio, cosa que estem superagraïts a les persones que ho van acceptar, però també és vera que hem estat xerrant amb gent de dins la corporació, anem a dir-li així, que no ho estan posant fàcil. Hi ha la possibilitat, encara està oberta, de que IB3 obri, per exemple, un TikTok, on se vagin penjant coses, igual que tenen Instagram, igual que tenen Facebook, igual que tenen tal. Nosaltres mos vàrem oferir. De fet, nosaltres vàrem obrir un TikTok, que el vàrem haver de borrar perquè mos vàrem dir que... mos vàrem fotre la bronca per obrir-lo sense permís. També, podríem haver-ho demanat? Feia falta la bronca? No. La qüestió és que mos vàrem dir, no l'obriu perquè nosaltres obrirem un. Això era en desembre. Mos vàrem dir, per gener l'obrirem. No se va obrir. Per febrer l'obrirem. No se va obrir. Heu vist vosaltres a TikTok que hi hagi un TikTok d'IB3? No l'han obert. Llavors nosaltres no vàrem poder obrir el TikTok del nostre programa perquè ells havien de fer un. I al final no va sortir. I després sabran que mos cau a nosaltres. A més, mos varen dir que el contingut que nosaltres pengéssim a TikTok, mos varen dir, si voleu anar penjant 2-3 vídeos per setmana, nosaltres encantadíssims. Però mos varen dir que aquest contingut no seria pagat. Jo no sé com funcionen a TV3, no sé com funcionen a Punt. Estan petats a les xarxes socials de coses i de programes i de perfils de programes de TV3, de Punt, de qualsevol televisió pública o de qualsevol televisió privada. Llavors, per què IB3 no fa el mateix? Va sortir fa mesos aquell famós article de creadors de continguts, per què IB3 necessita youtubers, per què no sé què. Li varen donar molta bolla, però en què ha quedat? Ha quedat en paper mullat, perquè què és el que ha canviat? El nou programa d'IB3, televisió, és en Rodó Gené anant en moto, i que m'acau superbé aquest senyor. No tenc el plaer tampoc d'haver xerrat molt amb ell, però té bones vibres, saps què t'ho vull dir? Però necessita IB3 realment un programa d'en Rodó Gené anant en moto a diferents pobles a xerrar amb gent gran? Podem, per favor, des d'IB3, ses productores, però també la gent que accepta aquests continguts, que tria, que és el que surt, apostar per lo que ara s'ha d'apostar. Gent jove, continguts joves, o com a mínim actualitzats. És que quant de reportatges de carrer d'aquest tipus hi ha? Quants programes d'entrevistes a gent anònima hi ha? Quants late nights hi ha? Quants programes de comentari de l'actualitat amb to d'humor hi ha, per exemple? No sé, estic un poc emprenyat perquè nosaltres intentem fer les coses. No vos passarem els dossiers dels projectes perquè si no mos els copieu. Però ja estan. I després el problema és que IB3 és que no poden captar la gent jove. Mos falta aquest públic jove perquè no sé què. No vos falta el públic jove perquè no tingueu ofertes. Vos falta el públic jove perquè quan venim a demanar-vos que podem fer un programa, el primer que mos deis a nosaltres els joves és quant de seguidors tens. Li heu demanat a la productora del nou programa d'en Rodó Gené
quant de seguidors té en Rodó Gené. Li heu demanat a Nova Televisió quant de seguidors té. Però bueno, això vol dir que el contingut que estan penjant, nosaltres, està tenint repercussió. Hi ha molta gent que se sorprèn. Ostres, per fi algú que xerra en mallorquí a TikTok. Per fi una cosa que m'agrada i me representa. Per què la televisió pública no pot fer això? Perquè recordem que la televisió pública és la televisió per tothom, no només per la gent gran. I propostes n'hi ha. Jo n'he vistes, nosaltres n'hem presentades. La bolla ja no està en el nostre terrat. I me sap greu venir amb tota aquesta xapa a vosaltres, que ho mireu a casa vostra i que probablement no tingueu una idea de tot aquest món. Però si de veres penseu com jo, que IB3 necessita una reforma i aquesta reforma no passa per contractar les mateixes productores de sempre o no passa perquè les productores de sempre facin els mateixos continguts, compartiu aquest vídeo, que els hi arribi aquest missatge. Si IB3 no s'adapta, seguirem tenint una televisió adulta, una televisió que només representa un sector de la societat de les Illes Balears. No sé qui va ser, però un dia algú m'ho va dir. L'audiència d'IB3 d'aquí poc morirà. Qui la mirarà després? Ho deix perquè m'he d'acabar aquesta merda i perquè després he d'editar el vídeo i penjar-lo. Que pareix que no, però du feina. I aquest els faig de gratis. Els altres, si no mos ho cancel·len,